Bona vesprada a totes i tots. Anem a donar inici al ple ordinari corresponent al mes de gener, avui dijous, dia 30, quan són les 7:30 de la vesprada. Anem amb els assumptes de la convocatòria, començant per la part resolutiva. I el primer punt, que a partir d'ara seran els primers punts dels plenaris, que en desembre se'ns va passar, és donar coneixement dels noms de les dones i criatures assassinades per la violència masclista per a visibilitzar i explicitar el compromís d'aquest Ajuntament en la lluita per la seva erradicació. En primer lloc, nomenarem les 4 víctimes de desembre de 2024, Maria del Rosario, de 32 anys, de Palma de Mallorca, Marta Isabel, de 50 anys, de Cartagena, Rejane, de 42 anys, de Lugo, i Diana Marisol, de 29 anys, de Madrid. I també les víctimes de gener de 2025. Alicia, de 79 anys, de Múrcia, Rita, de 84 anys, de Vizcaya, una sense identificar, de 94 anys, de Girona, una víctima, i Alicia, de 79 anys, de Múrcia. Dit això, passem al segon punt de l'ordre del dia, que és aprovar l'acta de la sessió anterior. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista, Juan Conguilles. A favor. Té la paraula la portaveu del Partit Popular. A favor. Doncs passaríem a la votació. Si no hi ha vots en contra ni abstencions, vots a favor, s'aprova per la unanimitat dels presents. Anem amb el tercer punt, que és aprovar l'ampliació del termini de finalització de les obres d'ampliació i millora per a la unificació d'un edifici dels centres del Seix del Castell, expedient 1084/2021. Com comentarem en la comissió i contempla el punt tercer, els acords que se proposen al ple és aprovar l'ampliació del termini de finalització de les obres d'ampliació i millora per a la unificació d'un edifici dels centres del Seix del Castell fins al dia 24 de febrer de 2025. I segon, notificar al contractista l'aprovació de la pròrroga amb indicació dels recursos pertinents. Així mateix, comunicar-los a la corporació i al poble que ens estiga veient que si el 24 de febrer ens entreguen l'obra, que esperem que siga ja l'última pròrroga, barallaríem fer una jornada de portes obertes en la línia del que farem en el poliesportiu quan inaugurarem el pavelló cobert el divendres 28 i la mateixa setmana, i així miraríem doncs la realitat del resultat de l'escola nova. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista, Juan. Bueno, ja m'ho canviat el meu que no va. Que sí? No. Bueno, el tema està en que hem anat prorrogant perquè ha fet falta que no tenim altre. N'hi ha que votar a favor. Té la paraula la portaveu del Partit Popular. Ara anem a votar a favor perquè és precís que s'acabi ja, però tal conforme vaig comentar en la comissió a vostès, jo crec que ja és el moment d'apretar-los perquè la cuina és la cuina i està allargant-se massa, que si els grifos, que si el tancament de les finestres i el que parlàvem, que han llevat treballadors per anar-se'n a altres obres, però el que podrien fer ja d'una és posar-se-s'hi tots, acabar-ho i que sentar-se a fer una altra cosa. Però per almenys este dia estigui acabat i que estigui acabat ja del tot. Gràcies, esperem que s'acabi i que el 28 ho veiem. Passaríem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? S'aprova per la unanimitat dels presents. Passem al punt quart, que és declarar la caducitat de l'expedient de modificació de l'alternativa tècnica i retaxació de càrregues del PAI de la subunitat 4.1 expedient 1159/2022. En el mateix sentit que en el punt anterior, com comentarem en la comissió informativa, els punts d'acord que se proposen al ple són, primer, declarar la caducitat de l'expedient de modificació de l'alternativa tècnica i retaxació de càrregues del PAI de la subunitat 4.1 per no haver resolt en el termini màxim legalment establert. Segon,
Acordar la resolució del PAI de la Seguretat 4.1 per canvi substancial de les previsions econòmiques inicials de programació, com a conseqüència de l'augment per damunt del 20% de les càrregues d'urbanització derivat de l'actualització de preus de l'obra d'urbanització. Tercer, determinar que aquesta resolució no afecta al projecte de reparcel·lació aprovat, el qual es manté. Quart, iniciar els tràmits per a l'elaboració d'un nou programa d'actuació integrada per gestió directa de la Subunitat 4.1, el qual ha d'ajustar-se a l'actual realitat econòmica tant en el que respecta el cost de l'obra d'urbanització com el valor en mercat de les parcel·les edificables una vegada urbanitzables. Cinquè, notificar el present acord a les persones que han presentat al·legacions i a tots els propietaris de terrenys dins de l'àmbit de la Subunitat 4.1. I sisè, comunicació al registre de programes d'actuació prèvia, publicació al DOC i al portal de transparència de l'Ajuntament de Corbera. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista, Juan. Bueno, això és un tema ja recurrent i complicat, perquè ja portem un camió d'anys darrere a veure si aconseguim fer alguna cosa, però la cosa no va més. S'ha estancat allà i ni va avant ni va darrere. Ja que aprovem això anem a quedar exactament igual, perquè no anem a treballar, no anem a fer res, perquè els mateixos propietaris no volen obrar, no volen gastar-se un duro, perquè damunt si ha pujat un 60% i ara un 20% més, és un 80%. La gent no està disposta a gastar-se aquesta barbaritat de diners. Ara és reparcel·lant, després a veure qui obra. Se m'entén? I així diu que les parcel·les valdran més diners. Si les compren. El problema és ahí, és que si les compren, perquè qui va gastar-se una porrona de bitllets en un pati que antes volia 10 i ara en val 20? Això és complicat, és molt complicat. S'ha de fer perquè s'ha de fer i no anem a votar en contra perquè, bueno, tenim que intentar, per lo menos intentar, a veure si aconseguim tirar endavant el tema este, perquè aquest tema és ja recurrent, ja fa hasta olor. I quan tantes ens ho puguem llevar de damunt, millor, però jo no sé si el meu veig el volant. Això ha acabat. Però en fi, de moment vaig a votar a favor perquè el que m'interessa és que es faci. A favor. Té la paraula la portaveu del Partit Popular, Lídia. Nosaltres, en la línia en la que hem sigut estos anys en tots els països de Corbera, vam dir que no votarem en aquesta mateixa moció en su dia quan va ser l'increment de les taxes. I clar que anem a votar a favor perquè eren molts diners, hi ha una aberració la puja tan gran. Si haguera sigut proporcionalment poquet a poquet, pues igual els propietaris no saben donar compte. Però també nosaltres sempre hem dit que primer parlem amb els propietaris i després votarem. Així s'ha de fer al revés. En la reunió en la que estàvem tots nosaltres, o la gran part de nosaltres, els propietaris no estaven d'acord en tot això. Entonces nosaltres estem d'acord en la caducitat d'aquestes coses i en mirar a veure com se pot fer. Però en Corbera tenim un gran problema. Tenim un PAI en el que no és que han caducat les cotes, és que han caducat també la reparcel·lació, en la qual s'ha construït allí en alguns punts i no se sap a dia d'avui les parcel·les d'aquí són. Este PAI s'han caducat les cotes, però el que a nosaltres sí que ens agradaria és que ens oferim a que si podem reunir-nos tots i buscar una solució, perquè igual el que no pensa un, pensa l'altre, però juntar-nos i buscar una solució per Corbera a tots els països que n'hi ha, perquè és molt trist veure conforme estan i que això no millore. Intentar buscar una solució per a venir tots, conforme siga. Entonces, quan vostès vulguin, ens assentem i intentem buscar la millor solució possible tant pel poble com pels propietaris d'aquestes parcel·les, perquè són molts diners que tenim que pagar.
Gràcies. De la paraula el regidor d'Urbanisme. Sí, bona vespre. Respecte a lo que ha comentat de que s'han anul·lat les representacions, doncs he de rectificar-la, no n'hi ha ninguna representació anul·lada. Respecte a agarrar el guant de parlar quan vulgui, cap problema. Si vol passar pel ple, quedem dia i hora i comentem la situació dels païs. Òbviament, este govern sí que està a favor de que se faci el pany. De fet, com saben tots, se va licitar l'obra i se va quedar nul·la, deserta per el preu. Vam reunir a tots els propietaris per saber el sentiment dels propietaris. Vostè diu que tots diuen que no. No, tots no diuen que no. Hi ha algun que diuen que sí, hi ha algun que li venia mal pagar, però s'ha tingut que fer. Altre que li venia mal i altre que sí, hi ha de tot. En les actes cada un ha apretat lliurement i són públiques, cada un ha expressat la seva voluntat. Este govern pot fer-ho, això ho ha demostrat estos anys, i la idea és fer-ho. La millor forma possible? Sí. Òbviament, hi ha que compatibilitzar dues coses, els particulars i l'interès també municipal. Tant li dic, li agarro el guant, quedem i parlem. Sí, completament d'acord, perquè és el que ja he dit, tant l'interès municipal com l'interès dels propietaris és de tots. Està clar, passem a la votació. Jo no votaré per ser part implicat. Bueno, la meva companya Lucía tampoc vota perquè és part implicat. Que conste en acta que el regidor Víctor Pastor i Lucía Peris no votaran en este punt quart. No participen de la votació. No participen de la votació ni molt dels 3 sentits del vot. Doncs la resta dels regidors presents en la corporació així en el ple, vots en contra, abstencions, a favor, s'aprova amb 5 vots a favor de Compromís, 2 del Partit Popular i 1 del Partit Socialista. Passaríem ara al punt 5è. Moció presentada pel grup municipal popular per instar al govern d'Espanya a l'exempció d'impostos pels afectats de la catàstrofe natural. Té la paraula la portaveu del Partit Popular, Lídia. El govern valencià ha calculat que faran falta per reparar els danys produïts per les riuades més de 31.000 milions d'euros. Tot i això, el govern de Sánchez només ha compromès uns 17.000, quantitat que inclou les compensacions del Consorci d'Assegurances dels crèdits amb un aval de l'ICO, que cal tornar-lo amb interessos. Perquè fa els impostos estatals, el govern de Sánchez s'ha limitat a posposar-los, però el que necessitem les persones físiques, autònoms i empreses afectades per la catàstrofe és una exempció total de l'impost, com els relatius a les reparacions d'habitatges i vehicles, així com a per a l'adquisició dels nous. No és raonable que els afectats suponen una càrrega impositiva en un moment de dificultat extrema en què les persones, les famílies, els autònoms i les empreses trasvessen en un moment tan dur i complicat. No és acceptable que les línies de préstecs proposades pel govern d'Espanya estiguen subjectes a la devolució d'interessos, atès que les persones afectades s'hauran d'enfrontar amb un doble perjudici, el de la catàstrofe mateixa i el del pagament d'interessos financers. Per contra, des de la Generalitat s'eliminen els interessos a les persones damnificades que podran accedir a crèdits al 0%. Per tot això, anteriorment, el Grup Popular presenta la següent proposta d'acord. Primer, instar al govern d'Espanya perquè totes les persones físiques i entitats públiques o privades que hagin patit danys en els seus béns o drets com a conseqüència directa o indirecta de les pluges i les riuades entre el 28 d'octubre i el 4 de novembre del 2024 els següents beneficis fiscals. Excepció de les quotes de l'impost sobre béns immobles corresponents a l'exercici 2025 referides als béns immobles urbans, rústics i de característiques especials situats als municipis afectats que hagin resultat danyats com a conseqüència directa de la catàstrofe, quan s'acredite que tant les persones com els béns en ells ubicats hagin hagut de ser objecte de reallotjament total o parcial en altres habitatges o locals diferents fins a la reparació dels danys soferts, incloent-hi els que tenen un habitatge de més d'una altura,
i mantenen inutilitzada la planta baixa o pèrdues en les produccions agrícoles i ramaderes. Excepció de les cotes de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres a les construccions, instal·lacions o obres que caiga a realitzar als habitatges directament afectats. Reducció en l'impost sobre activitats econòmiques corresponent a l'exercici 2025, atès indústries de qualsevol naturalesa, establiments mercantils, marítims pesquers, turístics i professionals, els locals de negoci o béns dels quals afecten aquesta activitat hagin estat danyats, que serà proporcional al rest transcorregut entre 2025 fins al reinici de l'activitat en condicions de normalitat. Excepció de l'impost especial sobre determinats mitjans de transport als vehicles que siguin adquirits per reemplaçar altres donats de baixa com a conseqüència dels danys provocats per les pluges i les riuades, quan aquesta adquisició es realitze entre el 26 d'octubre de 2024 i fins el 31 de desembre de 2025. Amb caràcter transitori i atesa la situació excepcional provocada per la catàstrofe natural, a les compres de vehicles que compleixen les condicions del punt anterior se'ls aplicarà un tipus 0 d'IVA. Aprovar una excepció a l'IRPF a l'impost sobre societats a favor de les persones o entitats afectades que hagin d'integrar a la seva base imposable el valor de les ajudes que es concedeixen per entitats privades amb fins benèfics, docents, culturals, esportius o d'acció social. Amb caràcter transitori i atesa la situació excepcional provocada per la catàstrofe natural, fixar un tipus a l'impost sobre el valor afegit per a les execucions d'obres i les prestacions de serveis de reparació de béns immobles o de vehicles que hagin resultat danyats per el temporal. La disminució d'ingressos en tributs que les excepcions i reduccions previstes anteriorment produeixen els ajuntaments, les diputacions provincials i la comunitat autònoma serà compensada amb càrrec als pressupostos generals de l'Estat. Segon, instar al Govern d'Espanya a seguir l'exemple de la Generalitat Valenciana i eliminar els interessos financers dels préstecs ICO. I tercer, traslladar els acords al Govern d'Espanya. Gràcies, Lídia. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista, Juan. Bueno, en un principi jo crec que està mal enfocat perquè el responsable és la Generalitat. Si aquí té les competències de tot el que vostès demanen, ja no sé què. És la Generalitat. ¿Vale? Estic d'acord en que fa falta tot el que vostès estan demanant. ¿Vale? Perquè n'hi ha que donar ajudes, tot el que vostès vulguin. Però no aixequen al govern d'Espanya, seguint que és el govern de la Generalitat el que no està complint en el que vostès demanen. Entonces, jo si esta moció anava dirigida cap a la Generalitat perquè li la passaren al govern central, diria, bueno, vale, però el govern central en diverses ocasions ja ha dit que demanen el que faci falta, que ells estan per això, que el que faci falta ajudaran, donaran el que siga. Però el govern de la Generalitat són els que estan inactius. Si no, pregunte als que viuen per allí i li ho explicaran. Jo, en el que vostès presenten, estic d'acord en que fa falta que facin tot això. Però qui és el responsable? Perquè la competència és de la Generalitat, no és del govern central. El govern central pot entrar i ajudar i fer el que tinguin que fer sempre que la Generalitat demanen ens fa falta això, volem ajuda a Xina o a Xina, el que sigui, vale. Però el responsable és la Generalitat, no el govern central. Per tant, ahir vaig estendre'm. Gràcies, Juan. Té la paraula el portaveu de Compromís i després contestes, si li pareix. Sí, vull contestar. Bona nit.
sense entrar en les valoracions de l'exposició de motius, que estableix una comparativa sesgada de l'actuació de les diferents administracions, tant l'autonòmica com l'estatal, i en la millor de les intencions per poder dur endavant aquesta moció, permeteu-me tractar-la des de la seva vessant més tècnica. I aprofite per repassar els beneficis fiscals que estan incorporats al primer acord de la moció, aclarint alguns aspectes. En quant a l'impost de béns immobles, més coneguda com a contribució, està considerada l'exempció de l'any 2024 i en cap moment s'ha dit que no es prorrogarà la mesura del 2025, per tant està bé demanar-ho. En quant a l'impost de construccions, les obres, el Consorci està tramitant i valorant des d'anys un percentatge corrector que permetria cobrir aquest impost, però per suposat, si no es cobreixen les despeses o no disposarem d'assegurança, no està de més demanar la seva excepció. Pel que respecta a l'impost d'activitats econòmiques, s'ha aprovat una reducció en l'any 2024 i, al igual que l'IBI, no sabem si se prorrogarà el 2025, per tant també està bé demanar-ho. En quant a l'impost de matriculació de vehicles i l'IVA zero per a la compra de nous vehicles, les administracions han establert ajudes directes, amb un import de 5.000 euros l'Estat i 2.000 la Generalitat, que juntant les indemnitzacions del Consorci haurien de ser suficients per cobrir qualsevol pèrdua que hagi tingut un vehicle. Pel que respecta a l'exempció de l'IRPF i l'impost de societats, ja s'han aplicat reduccions a les activitats agrícoles i a les que apliquen el règim d'estimació objectiva, conegut com a mòduls. I per últim, les obres i serveis de reparació al tipus d'IVA zero, en la majoria dels casos, estan sent cobertes íntegrament per les indemnitzacions del Consorci. Per tant, al seu primer acord, hauríem d'afegir, us demano que ho afegim, i deixar ben clar que aquests beneficis fiscals que es pretenen demanar sols haurien d'anar dirigits a qui no hagi cobert en la seva totalitat les despeses ocasionals ciutadanes. Vull dir, que no té sentit aplicar els beneficis fiscals generalitzats, sinó per a ser eficients amb els recursos públics han d'anar destinats a qui realment ho necessita, perquè no han cobert en la seva totalitat la pèrdua que han tingut per les inundacions. Per tant, proposem afegir en aquest punt d'acord el següent text. En el primer punt d'acord, a continuació dels dos punts, ficar a qui no hagi cobert en la seva totalitat les despeses, perquè no hi hagi dubte. I pel que respecta al segon punt, que és el que més crític, el tema dels interessos de l'Institut de Crèdit Oficial, el seu director ha reiterat i explicat en diverses ocasions, i simplement és consultar la web, en què totes les línies d'actuació relacionades amb la dana, el seu cost és zero. Per tant, aquest punt sí que us demanaria que l'eliminarem. Té la paraula la portaveu del Partit Popular. Completament d'acord en que lo normal és que les ajudes que tenen que arribar a lo que no arriben a primeres que no han arribat res. Ahí completament d'acord, igual que també jo penso que no hauria que filtrar un poc més en les ajudes perquè hi ha gent que dins d'una desgràcia tan gran com ha sigut aquesta està aprofitant-se i no me pareix gens bé, la pura veritat. Lo segon, jo també he sentit que sí que diuen que no, uns diuen que sí, que impost zero i uns altres que no. Sí, a la web, però després a l'hora de la veritat diuen una cosa i fan una altra. Jo també soc de que per demanar, quan més se pugui demanar, millor. I 2025, 2024 sí que està cobert, però 2025 no, con lo qual així és pressionar i demanar. I sobretot, seguim sent solidaris en totes aquestes persones que realment ho necessiten. I al senyor Climent, que completament d'acord que si vol que fem aquestes modificacions en la moció. I al senyor Climent vull contestar-li que hi ha unes competències que són de la Generalitat i hi ha altres competènces que són del govern central. Jo no estic així per destruir, estic per construir. No vaig a tirar-li la culpa ni a un ni a l'altre, ni a l'altre ni a l'altre per allà. Perquè en aquest tema, en esta catàstrofe, no vaig entrar. Però sí que dic que així el que vinc jo a demanar són les competències que pot ajudar el govern d'Espanya a planificar de València, no altra cosa, perquè les de conselleria són les que estan anant. I si se poden demanar més, seré la primera que li ho demanaré. Me dona el mateix qui mani i qui no mani. Estic així per ajudar, no per altra cosa. Gràcies. Passaríem a la votació, aleshores. Perquè consta en acta, s'elimina el segon punt i s'afegeix el primer punt. Correcte. Vale, gràcies. Vots en contra de la moció? Abstencions?
una abstenció del Partit Socialista, vots a favor. S'aprova amb 6 vots a favor de Compromís i 3 del Partit Popular. Passem al següent punt, el punt número 6 de l'ordre del dia, que és la moció presentada pel Grup Municipal Popular per instar al Govern d'Espanya que de manera urgent reconega a tots els municipis greument afectats per l'emergència. Té la paraula la portaveu del Partit Popular, Lídia. Gràcies. Les devastadores riuades esdevingudes el passat mes d'octubre de 2024 han deixat centenars de famílies sense llar, han arrasat potents negocis que constitueixen el suport econòmic de moltes persones i han destruït infraestructures públiques essencials, col·legis, centres culturals, ajuntaments i altres oficines públiques, camins rurals, instal·lacions esportives, centres culturals, a més d'altres infraestructures de servei públic com la xarxa de clavegueram, d'enllumenament públic, els sistemes de recollida de residus o el mobiliari urbà de plaques, pares i jardins. A tot això cal afegir que la selecció de municipis declarats per part del Govern d'Espanya com a zona greument afectada per l'emergència ha deixat fora poblacions que també es van patir els efectes, a diferència de les ajudes establertes per part de la Generalitat Valenciana en què han estat inclosos tots els municipis afectats. És urgent que el Govern d'Espanya rectifique i adopte mesures concretes i efectives per donar suport a tots els veïns de tots els municipis afectats, amb l'objectiu de garantir una veritable recuperació i evitar que aquesta crisi es traduïsca en una fractura social i territorial encara més gran. Per tot això, exposat anteriorment, el Grup Popular presenta la següent proposta d'acord. Primer, instar al Govern d'Espanya que de manera urgent reconega com a municipis greument afectats per l'emergència a establir un procés àgil i transparent perquè qualsevol municipi que ho sol·liciti i acredite danys causats per les riuades d'octubre de 2024 puga ser inclòs com a zona greument afectada per una emergència de protecció civil, garantint així l'accés a ajudes estatals. I segon, traslladar els acords al Govern d'Espanya. Gràcies, Lídia. Té la paraula el portador del Partit Socialista, Juan. Bueno, el president del govern s'ha reunit amb tots els alcaldes que volgueren anar a la reunió per a veure les necessitats que té cada poble. El que no ha fet encara el president de la Generalitat. Jo crec que demanar-li altra volta el mateix. Estic d'acord que se reconega i que perquè és veritat que fa falta molt en aquests pobles, perquè han passat molt i estan passant molt encara, però el que vostè demana ja s'ha fet. El que vostè demana en aquest cas, el president del govern personalment vingué, després de pegar-li tot, després de que li pegaren, ha tornat. I ha estat així per a veure què és el que fa falta i per a poder millorar les coses i ajudar-lo al possible. Vale. No vaig a votar en contra, perquè també estic d'acord en que si les coses fan falta, doncs vale. Però que el que demana vostè s'ha fet ja. Vale, té la paraula com a... A veure, així s'ha reunit el president de la Generalitat Valenciana, el president de la Diputació, el senyor Feijóo, s'ha reunit en tots. Jo he estat convidat com a un poble del decret, el que no he pogut anar. El senyor Sánchez va vindre l'altre dia, es va reunir, però estem parlant de 28 pobles que no ha reconegut el govern d'Espanya, per el qual no s'ha pogut reunir en ells, que són Alberic, Parxeta, Benaguasil, Benimodo, Carcaixent, Castelló, Castellfabib, Xulilla, Lenova, Manuel, Villares, La Pobra Llarga, Rafael Guaraf, Senyera, Tous, Aras de los Olmos, Benajever, Benimuslem, Casinos, Xelva, Gavarda, Losa del Obispo, Massalavés, Sant Joanet, Titauguas, Tueja, Villar de Razo Obispo i Xeraco. Estos pobles no estan reconeguts.
Segons el govern d'Espanya, aquests pobles no han tingut ningú dany, no estan afectats de res. I sobretot el seu terme municipal i els seus camps estan molt reafectats, amb la qual no és que s'hagi fet una cosa i estic demanant una altra, és que no s'ha fet res perquè no està reconegut, senyor Climent. Res més, això. Gràcies per l'aclariment de la paraula del portaveu de Compromís, Joan. Bona nit. Pues, tenint en consideració que el mateix Real Decret 6/2024 s'estableix en el seu article 1.4 que podrà ser modificat l'annex de municipis afectats en funció de l'evolució dels danys, està clar que en aquests anys a posteriori poden ser les platges i les coses que no s'han tingut en compte i el mateix Real Decret ja permet que se modifique, nosaltres, amb solidaritat amb aquells municipis afectats que no estan inclosos, estem a favor d'aquesta moció i que s'incloguin tots els municipis que acrediten danys provocats per les inundacions. Per tant, votarem a favor. Això se basa en una moció solidària i de tots els pobles que puga. Avui, per exemple, el Perelló també ha publicat les fotos de la platja estan desfetes. És que cada vegada aniran així més coses. Hi ha més pobles a banda de l'any llegit sobre el que estan s'ha serien solidaris en els que no les tenen platges perquè puguen cobrar algo i recuperar algo. Gràcies. Passaríem doncs a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. S'aprova per unanimitat dels presents. Passem al punt 7è, que és la moció presentada conjuntament pel grup Compromís de Corbera i pel grup del Partit Socialista de Corbera contra el tancament del servei de cirurgia cardíaca en el Departament de Salut de la Ribera. Si li pareix, Juan, la regidora Carmen llegirà el cos de la moció, després es poseu els dos i donem el torn de paraula. Carmen, quan vulguis. Bona vesprada. El govern de Mazón planteja el tancament de la unitat de cirurgia cardíaca de l'Hospital de la Ribera, fet que generarà greus repercussions en la qualitat assistencial i en la salut dels ciutadans de la comarca. Aquest servei acumula una experiència de 25 anys i ha estat premiat diverses vegades per la seva innovació i eficiència en la gestió clínica. A més d'això, cal recordar que en el 2018, amb la reversió sanitària, el govern de la Generalitat no solament va mantenir l'actual cartera de serveis en el Departament de Salut de la Ribera, si més no, els va ampliar i millorar. Així, es va invertir en l'ampliació de la plantilla objectivament deficitària, també en manteniment i en infraestructures que s'havien quedat obsoletes, a més de dotar d'equipament d'alta tecnologia a tots els serveis. Tots els esforços dels anteriors gestors del departament consolidaren la cartera de serveis perquè el nostre hospital mantinguera l'activitat i el prestigi d'àrees com la que ara hem conegut que la Conselleria de Sanitat vol eliminar. Resulta sorprenent que una especialitat que s'ha forjat el temps en aquest hospital, que sense dubtes va més enllà d'un hospital comarcal tradicional, que s'ha dotat de professionals ben preparats i d'equipament d'alta tecnologia amb molt bons resultats, ara es considera desmuntar-lo. És un despropòsit invertir en material tan sensible i eficient com ha passat recentment amb l'adquisició d'una bomba de circulació extracorpòrea d'última generació que s'utilitza en intervencions a cor obert per reemplaçar la funció cardíaca i pulmonar. Formar el personal i ara plantejar la seva supressió. L'Hospital de la Ribera ha demostrat la seva capacitat per oferir aquest servei amb excel·lència, per la qual cosa la seva supressió és incomprensible i injustificable. A més, actualment hi ha diversos serveis que depenen directa o indirectament d'aquesta unitat. El treball sinergiat, compartint recursos, és una constant que en cas que el Consell desmantellara la cirurgia cardíaca afectaria a altres com la REA, la reanimació i cures postquirúrgiques, la cirurgia vascular, els intensius o l'anestèsia. En l'actualitat hi ha 6 unitats de referència en tot el sistema públic valencià, 2 en Alacant, incloent l'Hospital General d'Alacant i el del Vinalopó, encara de gestió privada en mans de Ribera Salut, i la resta estan en València, la FE, el Clínic i l'Hospital General, i l'únic fora d'aquesta àrea d'influència seria el de la Ribera. Cal remarcar especialment que estem parlant d'una cirurgia que en molts casos és tempodependent, el que vol dir que el temps de trasllat fins al quiròfan és un factor clau. Els pacients amb patologies cardiovasculars es veuran obligats a desplaçar-se més lluny, incrementant els temps d'espera i dificultant l'accés a un tractament immediat i especialitzat, fent que probablement augmenti la mortalitat. També podria ocórrer que centres de referència que absorbiren els pacients derivats podrien patir un col·lapse en els seus serveis de cirurgia cardíaca, amb la consegüent pèrdua d'eficiència i qualitat assistencial.
La supressió d'aquest servei també agreuja la desigualtat en l'accés a la sanitat entre comarques. A més, les famílies hauran d'assumir costos de desplaçament i pèrdua de temps laboral amb l'afegit de l'angoixa per la manca de proximitat a una atenció especialitzada. Un dels arguments que utilitza la Conselleria de Sanitat per desmantellar aquesta unitat de la Ribera és la baixa quantitat de cirurgies realitzades cada any, però cal recordar que les derivacions entre els departaments i hospitals depenen del criteri de la pròpia Conselleria. Els casos del Departament de Dènia haurien de derivar-se a la Ribera, especialment per proximitat i per a reduir la probabilitat de mortalitat i augment de complicacions, però també per evitar els sobrecostos que genera derivar a un hospital de gestió privada com és el del Vinalopó. En els casos de la Safor o Xàtiva-Ontinyent, la distància és el factor clau que recomana derivar a la Ribera. No té sentit passar pràcticament per la porta del nostre hospital i haver de continuar fins a València, com passa en molts casos. L'últim afegit seria el Departament d'Alcoi, que acabaria per donar una població potencial de quasi 1 milió de persones. En definitiva, reivindiquem una sanitat pública, accessible i de qualitat per a tots els ciutadans de la comarca de la Ribera, que es prioritzen criteris de salut i equitat territorial per damunt de consideracions estrictament econòmiques, per la qual cosa proposem ampliar l'adopció dels següents acords. 1. Manifestar el rebuig davant del possible tancament o reducció del servei de cirurgia cardíaca de l'Hospital de la Ribera. 2. Demanar a la Conselleria de Sanitat que mantingui i garantitzi el servei de cirurgia cardíaca al Departament de Salut de la Ribera i que adopti les mesures necessàries per a garantir els recursos humans i materials necessaris per a aquesta unitat pugui atendre els casos potencials de la població dels Departaments de la Salut de la Ribera, la Safor, Xàtiva-Ontinyent i Alcoi. 3. Demanar a la Conselleria de Sanitat que establisca els mecanismes necessaris per a derivar els pacients susceptibles de rebre cirurgia cardíaca dels Departaments de Salut de la Safor, Xàtiva-Ontinyent i Alcoi a l'Hospital de la Ribera. I 4. Remetre aquesta resolució a les Corts Valencianes, la Presidència de la Generalitat Valenciana, a la Conselleria de Sanitat i al Govern d'Espanya, a la Gerència, al Comitè d'Empresa i a la Junta de Personal del Departament de Salut de la Ribera. Per a complementar el tractar la moció, Juan, té la paraula. Bueno, per supost, jo que sóc un dels afectats, per supost que estic completament en contra de que lleven d'això. N'hi hauria moltes persones que no arribarien a València. Moltes. No de dir, no és cachondeo, no és jo mateixa m'agarro un infarto en casa i mentre ve el SAMU m'agarra, me porta a València pensant que a mi la palma. I no és així. No podem jugar en la salut de les persones. La salut de les persones és prioritari ante tot. I si no se fa així, tenim que veure els mitjos i la forma per aconseguir que aquesta àrea de cardiologia no desaparega de l'Hospital de la Ribera. És precís que ens manegem. I de fet, la gent s'ho agarra un poc, no sé com, a les huelgues no van. És com si digués, a mi no em té que passar, no ho saps mai, perquè avui estàs bé i ara d'aquí 10 minuts tens un infarto. I potser, si ho tens al costat, que ho tens allà al Sida, que te'n vas, encara t'ho arreglen. Que si tens que anar allà a l'hospital provincial o a l'hospital que siga, potser no arribes a hora. I jo penso que tenim que entre tots aconseguir que no desaparega. Gràcies. Ja es ve donar-li la paraula a la portaveu del Partit Popular. Permeteu-me que comente, perquè ve a relació amb aquest punt, que l'Ajuntament de Corbera, representat en la Mancomunitat de la Ribera Baixa, ha estat present en diferents reivindicacions del no tancament de la unitat de cirurgia cardíaca, encapçalades pels presidents i la presidenta de la Mancomunitat de la Ribera Baixa, de la Ribera Alta, en converses també amb la Mancomunitat de Xàtiva i de la Safor, perquè ells representen a tots els pobles, representen a tota la població i s'ha intentat anar tots a una. I també volia fer públic que fa unes setmanes vam tindre un registre en l'Ajuntament de Corbera de l'Associació de Mestresses, Tirius i de les ames de casa,
que manifestaven la seva preocupació precisament per aquest tancament i que fèrem tot el que estava a les nostres mans per garantir el servei de cirurgia cardíaca. Personalment li vaig dir a la presidenta, li vaig dir que l'Ajuntament estava a favor del no tancament, representat per la Mancomunitat, i que en el ple de gener portarien aquesta moció per a fer públic este rebuig al tancament. Dit això, té la paraula la portaveu del Partit Popular. Bueno, partim per la base que no va tancar-se res. L'únic que va haver és una reorganització de la cirurgia cardíaca, però sols dels casos més greus. Res més. Ninguno més. Va quedar-se. Se queda el servicio de cardiología, la cirugía cardíaca con cardiólogos y hemodinamistas para atender infartos y urgencias. Se seguirá colocando los stents, recambios de válvulas, intervenciones en la aorta, atendiendo infecciones cardíacas, insuficiencias coronarias, cardíacas, tratando aneurismas cerebrales, soporte extracorporal de tumores, toraxis, todo. Así lo único que volen fer, que això diuen que estan estudiant des de setembre, és una reorganització. Hi ha 4 cirujanos en l'Hospital de la Ribera especialitzats en cirurgia cardíaca més agressiva, en els casos més extrems, com trasplantes de cor i ja operacions extremes. L'únic que ells proposen i volen fer és soles i les operacions seran les que se n'aniran fora a l'Hospital General de València. Estan d'acord tots els hospitals menys l'Hospital de la Ribera. N'hi ha una associació valenciana que es diu ADEX-APV, Associació Ciutadana per a la Defensa de la Sanitat Pública del País Valencià, vostès, el seu partit de representants, el País de Presó també, tots estan d'acord. L'únic que sí, també ha sigut que hi ha alguns nivells personals, que alguna persona no li ha fet gràcia que hi lleven el seu càrrec, i s'ha armat, un poquet de lo que s'ha armat. Però uno té un infarto, se'n va allí i el traten. Uno necessita una válvula, com vostè, que per desgràcia el va tindre que canviar l'aorta, pues l'operació d'aorta seguirà seguint en la Ribera, no seguirà seguint en València. Con lo qual, per parlar de totes aquestes coses també tindríem que tenir un poquet d'informació. A ningú mos agrada que un hospital que tenim al costat de casa mos diuen coses, al revés, cada vegada volem més servicis. Però després de veure l'índice de mortalitat tan gran que n'hi ha, perquè se suposa que unes 300 i poquí operacions que n'hi ha anuals, l'índice de mortalitat diria que està entre un 2 i un 3, està entre un 12 i un 14, doncs també està bé que estudien un poquet i intenten baixar aquest índice de mortalitat. I podríem, antes que res, averiguar tot el que volem de fer o deixar de fer i no escamar a la gent que van a llevar el servici de cardiologia quan no van a llevar-lo. Sols seran casos excepcionals i res més. I nosaltres en esta moció anem a abstindre-nos. Doncs passem. Té la paraula la portaveu de Compromís i després el portaveu de Sona. Vale, a veure. No van a llevar el servei de cardiologia, perquè això és la unitat de cardiologia crítica de... Vale. Així tot és important, ¿vale? I és una cosa que si porta funcionant durant tants anys no hi ha ningú sentit de que se vagi a modificar en aquests moments, ¿vale? Entonces, siga lo que siga, entenem que és una cosa suficientment important com per a recolzar que es mantinga. Entonces, des d'esta part no s'entén la seva posició i no s'entén com es pot recolzar aquesta situació d'atendre a criteris de salut que són tan importants. No entenem com un servei que ha funcionat tant de temps, durant 25 anys, el volem modificar o reestructurar, segons s'està dient, però sí que és veritat que estan derivant els professionals a altres hospitals ja. Aquest desmantellament no té en consideració un acord que ja es va firmar en el seu moment en l'administració quan es va canviar la gestió privada, que anaven a mantindre els serveis conforme estaven en aquest moment i això no s'està mantenint, siga per suprimir o siga per reorganitzar, no s'està mantenint. Doncs justifiquem la decisió en què no arriben a les suficients operacions quirúrgiques que se haurien de fer segons alguns criteris científics. Però no es té en compte de l'àrea de cobertura que té, que és d'1 milió de persones la població. Entenem que és suficientment important l'àrea que té com per a mantenir aquest mateix servici i inclús el que se comentava, havia llegit en la moció, depèn de la pròpia conselleria, el derivar allà els pacients. Que derivem els pacients en compte de derivar-los a un altre lloc on estarà saturat.
Els professionals seran reubicats segons les necessitats en altres hospitals, deixant d'atendre persones que estan atenent en aquest moment. Els pacients també seran reubicats a altres o destinats a altres hospitals, deixant de portar-ho, el seu equip mèdic serà possiblement, serà pot portar el que l'estava portant el seguiment des d'aquest moment. Entonces, la qualitat en l'assistència va variar també en el pacient. Entenem que centralitzar els serveis és el que vostès recolzen i van contra els principis de lo que seria una sanitat de qualitat. Però el pitjor de tot és que pot augmentar, siga per modificació que ha dit, és una cosa suficientment important, pot augmentar significativament l'índex de mortalitat. Això és algo evident perquè el temps juga en contra. El temps és un factor molt important en casos d'enfermedats o de malalties cardíaques com toixament. Per tant, quan més pront es pugui atendre una persona, més vides es van a poder salvar. Quan més pròxim ho tinguem, més vides es van a poder salvar. Estan allunyant a la sanitat dels ciutadans, en contra d'aproximar-lo. I vostès ho estan recolzant en aquest moment. Tots volem, quan estem malalts, que ens atenguen en rapidesa i no tindre que desplaçar-nos, ni tan sols quan tenim que anar al metge de capçalera o quan tenim que anar al pediatre. Si ens toca desplaçar-nos o ens toca esperar-nos en un lloc a que ens atenguen, o la cita ens la donem més llarg que pronte, doncs tots ens cansem i tots no volem això. Això s'entén. Volem una atenció ràpida. Doncs el més motiu quan és algo tan delicat com és una malaltia cardíaca. Nosaltres pensem en la gent i defensem una sanitat de proximitat i una qualitat assistencial. Vostès, no sé en el sentit del vot, a qui van a defensar, però no entenc si a tots els ciutadans o no. No m'he quedat clar. Pareix que no. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista que havia comentat. Començant per la metge que me porta a mi del cor, que ja l'han traslladat. Jo tenia que haver, a mi ja me tenien que haver visitat perquè fa 4 mesos quasi la palma i el dia d'avui, en tot el marejol que s'ha armat i tot això, no tinc cita. És que no tinc cita, és que pregunta allí i ningú sap res. Quan et mulgues te cremaran ja, que te donen molt. És el que algú pensarà. Jo estic molt cremat, molt cremat, perquè si m'agarra un infarto fort d'ací a València no vaig arribar. I això, el que pense que llevant això d'ahir està fent alguna bo, està boig, però boig perdut. Perquè les persones, la salut és el principal. I llevant això estan llevant salut. Llevant aquesta àrea de servici, estan llevant salut a la gent de la Ribera. I no poquet. Perquè si després es comptabilitzara realment la veritat de dir no, és que s'han mort els mateixos, està gent en la Ribera que està gent allà. No. Si tu, uno que està grave de Llaurí, de Corbera, de Favara, de Cullera, l'agarres i el portes a Alzira no és el mateix que portar-lo a València. Hi ha moltíssims menys quilòmetres i els professionals que hi ha en Alzira són igual o millors que altres. Per tant, estic completament en desacord en que lleven aquesta àrea d'ací. Una perquè m'afecta a mi, ja no és encara perquè m'afecta a mi, perquè jo penso en els demés també. Jo penso que hi ha moltíssimes persones com jo que necessitem tindre el proper, per ser un cas. I a més que estan treballant. Jo, la meva metge l'han traslladat i jo no sé ara a qui tinc que anar. Jo ara no sé qui me té que atendre. Si m'atendrà igual o no m'atendrà igual, o a saber quan m'atenen. Fa 4 mesos que vaig estar a punt de morir. Que no sé res. Això és gràcies a aquest canvi tan favorable que diuen que van haver. Això és gràcies a aquest canvi favorable. Jo sóc un. Imagina't si n'hi haurà com jo.
Així no és conforme penso jo. Que n'hi ha que pensar, si tu estàs bé, no penses en tu, pensa en els demés, en els que estan mals. Que els que estan mals el necessiten i si pot ser al costat de casa millor. Això és el que tinc que dir. Gràcies, Juan. Té la paraula la portaveu del Partit Porque Popular. queden a mi boca paraules que yo no he dit. Si hi ha un infarto, si té lo que siga, vostè no té que agarrar el cotxe i anar a València. Ningú té que anar a l'hospital i qui tinga que derivar, a qui tinga que portar, agarraran lo que siga i el portaran per operar. El postoperatori serà també allí. I tot això s'ha fet per intentar baixar l'índex de mortalitat soles de lo més greu. Les operacions que jo sé que a vostè li han fet, per desgràcia, seguiran ahí. Igual la seva especialista ha demanat i no un trasllat, senyor Climent. És que realment no sabem la seva lo que és. Van a trasladar a 4 cirujanos especialitzats en casos graves en operacions extremes de cor. Lo altre se queda tot ahí. No una cosa. Entonces, en la meva boca que no se diga que yo digo que se marchen a Valencia o que no van a atendre a qui siga. Uno tiene un infarto, yo seré la primera que si me trobe mal del cor o lo que siga me n'aniré allí. Com vaig agarrar el cotxe a anar a València? Si la unitat està ahí la mateixa. Perquè me tinc d'anar, si no sé ni el que dic. És millor. Vale, respecten el torn de Els paraula. 4 metges que s'aporten són els millors. Juan, està el torn de paraula a la regidora del Partit Popular. A més, farem que tinguem interès. Pues bueno, pues cada uno, Per favor. esperem. Jo pense que no vaig a posicionar-me ni en una ni en l'altra. Van a intentar baixar el índice de mortalidad. Soles se va a aportar-se a València a centralitzar soles les operacions més greus. El resto se queda tot en Alzira conforme estava. Mirem. Si és per el bé del pacient, mirem, jo vull que per el pacient, i el meu el primer que me toca ahí. Y tampoco estoy muy de acuerdo en estos 10 o 12 anys últims conforme va a l'hospital, gens d'acord, gens. Perquè podria millorar a base de bien. I espero que estos anys es comenci a millorar un poc més. Ha demanat la paraula també el regidor Jordi Vicero. Bueno, després de l'altre. Simplement dir que, clar, el que se desplaça una part, pues òbviament se desplaça una part. Si el motiu és per intentar salvar més vides, pues lo millor el que hauria de fer és intentar salvar-les així. No, ficar recursos per salvar-les així. Per tant, al final acaba sent un motiu econòmic per lo que sigui. Perquè per intentar salvar més vides no falten a València, poden vindre sí. En això com que jo us demanem un favor. En el punt anterior han argumentat a votar el seu sentit del vot, a ficar el sentit del seu vot, que per demanar que no quedara. Doncs ara és el mateix, per demanar que no quede. Passem a la votació. Jo crec que han quedat clares les postures de cada un dels grups polítics. Vots en contra? Abstencions? 3 abstencions del Partit Popular. Vots a favor? 17 vots a favor, 6 de Compromís i del Partit Socialista. Passem a la part B del plenari, l'activitat de control. El punt 8 és donar compte de les resolucions de l'alcaldia des de l'última sessió ordinària. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista, Juan. No en tinc cap. Té la paraula la portaveu del Partit Popular, Lídia. Veiem així que hi ha hagut un nomenament d'un funcionari interí en la plaça d'Aguasil. Es poden explicar perquè la gent ens pregunta. Sí, en el seu dia es van fer l'oposició de l'Aguasil, es va presentar una convocatòria, estava l'Aguasil que tots coneixíem, li va eixir una altra faena, se'n va anar i no s'havia cobert la plaça perquè per veure la marxa de l'Ajuntament també tinguérem en aquest moment una incorporació d'un agent de policia en segona activitat, hi ha algunes coses que se redistribuïren. No obstant, en vista del volum de feina de l'Ajuntament i veient que aquesta bolsa estava vigent, era legal i que aquesta persona estava perquè en el seu dia es va presentar, s'ha decidit tirar-me d'aquesta bolsa ajustant-se al que marca la legalitat i fa un parell de setmanes o 3 a predisposició del càrrec. Molt bé. Voldríem, si pot ser, que
Ens donen accés a veure la número 28. La resolució número 28, si ens podeu donar accés a veure aquest expedient. En la 10. La resolució número 28. Vale. I després hem vist que durant l'any 2024 sols han hagut modificacions pressupostàries, modificacions de crèdit i estem contents. Anem millorant. Vale, gràcies. I passem a la part C del plenari, pregs i preguntes, punt 9. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista, Juan. La carretera està en molt mal estat. Encara no ve ajuda per faltar-la de nou, perquè és que està plena de cots, està malament. I contesta el regidor d'Urbanisme. La subvenció dels plans que n'hi ha en la Diputació se va... Victòria, l'arquitecta que estava fins a demà, va fer l'estudi de tot el poble, quins carrers estan més mal, regular, i ja se va actuar. Ja tenim una oferta d'un tècnic per a redactar el projecte. Molt bé. I lo de la gana, el mal que ha fet en el camp, l'Ajuntament, per la part que li correspon, ho té tot promet i tot fet. Víctor? Sí, en este cas hem presentat els informes amb Victòria, que era l'arquitecta també, i ha estat peritat per Traxa i estem a l'espera de que ens contesten en aquest aspecte. I al mateix temps, atenent a les diverses ajudes, en aquest cas d'altres ministeris també. Per tant, estem esperant que ens donen resposta al que han peritat de cap a peus del terme. Molt bé. Si tinc alguna més ja ho diré. Gràcies, Juan. Té la paraula la portaveu del Partit Popular. Nosaltres volíem preguntar què passa en el Consejo del Poli. Està de baixa i s'està substituint per l'equip de serveis momentàniament fins que venga el contracte, perquè és un pla social de treball el que tenim activat ahir pel Conselge i com és un pla social fins que no acabi el període de vigència del contracte de la persona que està, no se pot contractar a una altra. Si recorden, es va fer en el seu dia per a 6 mesos i encara no ha finalitzat. Actualment està de baixa i està substituint-se a personal de serveis. Vale, i una altra pregunta, quan se donen de baixa els valors, la gent per què no torna les plaques? Perquè n'hi ha molts ajuntaments que quan tu vas a demanar una baixa, el primer que has de fer és portar la placa. Quan se dona de baixa un gual, després de tot el procediment, me pareix que firme jo les resolucions i un dels punts és que se torne. Vull dir, se dona un termini per a que si tenen que restaurar la vorera, si tenen que se tornen les plaques de gual, firmat està. Una cosa és que li dones un temps o que la notificació i tot el procés tarda el procediment que tarda, però s'insta que tornen i de fet, que ens arreu davant de mi, està dintre l'Ajuntament tornar en una placa d'un gual que ja no s'està obus. Revisarem a veure si n'hi ha algun que no. D'acord? Si té constància després prenc nota i fa molt de temps també que n'hi ha. I també les rampetes aquestes groguetes, que n'hi ha gent que per desgràcia ja no està, i claro, poc d'espai n'hi ha per aparcar, com que algunes se podrien llevar estaria molt bé. Si té alguna que, per lo que siga, prenem nota perquè el personal de serveis i la policia puntualment, conforme enterant-se o van produint-se casos de canvi de situació, va restablir. Se recuperen. Sí, perquè se recuperen. Va repuesto. Clar, va repuesto.
Porque la mata de meses están perfectos, están lo que comentamos. Sí, se lleven Están y... perfectos, pero claro, es que te lleven un... Però és que se fa. Sí que alguna no sabem, però se fa. Sí. De fet, hi ha algunes que s'han ficat més recents, que són les de ferro que se fiquen i se recuperen, i hi ha algunes que potser tenien més temps, que eren de vorera, i l'Ajuntament, en casos d'Aixina, ha tingut que reposar la vorera, en casos de que no tinga hereus, o no sé què, vull dir que és una cosa que se va fent progressivament, no obstant, si té coneixement d'algú... No, claro, de normal son casos que ya no vive ningún, pero ahí están, igual que les plaques, diuen bien que la gent, el tornar la bolera a tornar a posar baixeta quan tenen que invertir diners, i això ja no, però n'hi ha molta gent que s'aprofita de les plaques i està bé. Alguna cosa més? Doncs són les 8:30 en punt i donem per finalitzar el ple de gener de 2025. Moltes gràcies. Alcaldessa, voldria fer una pregunta. En el punt 4, quan han parlat sobre el PAI de la zona 4, han dit que no n'hi ha punt d'encontre, no acaba d'arrencar sobre el punt 4, sobre el PAI de la zona 4, que no s'inicia perquè, clar, el cost és molt elevat i tal. La pregunta seria, perquè la zona 4, on se va fer l'ambulatori, és part de la zona 4, no? És un terreny de l'Ajuntament, no? O sigui, confundir jo. No sé si l'Ajuntament té alguns terrenos més, que seria la pregunta, i entonces no sé si s'han plantejat a lo millor fer vivienda pública, perquè a lo millor seria algo viable o no, no sé si plantejaments es van fer. Si tenen terreno. Terrenos sí que n'hi ha en la zona. També és una manera de créixer un poble en viviendes. Si no n'hi ha un punt de compte entre els propietaris per la A, per la B, per la C, per la que siga, no sé hasta quin cert punt. Bueno, això la Generalitat i que sigui el Joan ja tindrà que anar a parlar o no, tindrà que anar a veure o no cauen del cel. No cauen del cel. No és el primer poble que té vivienda pública. Com? Home, però no és el primer poble. No fa falta que sigui una ciutat. Vale, Desafío